com tot, també, com totes les persones, doncs, hi ha moltes vessants i moltes cares d'una mateixa moneda, i potser en Gudiol també la té. Però vull dir, esclar, Gudiol, fent una mica de record, doncs, clar, ell és nebot de mossèn Gudiol, del director del Museu de Vic, d'un dels pioners de la història de l'art a Catalunya, autor de les nocions d'arqueologia sagrada catalana, el 1902, que és un tractat que marca una línia d'organització de la informació al voltant de la història de l'art, és a dir, una organització a partir dels tallers, a partir dels creadors, organitzant el mobiliari litúrgic segons els oficis dels artistes que els van crear i una evolució cronològica, és a dir, un criteri, diguem, de catàleg d'història de l'art, i això, per descomptat, marca molt a Josep Maria Gudiol, que es forma al costat del seu tio. La família de Josep Maria Gudiol eren curtidors, ell, de petit, entre 14, 15, 16 anys, amb mossèn Junyent, que després va succeir a mossèn Gudiol a la direcció del Museu de Vic, se'n van a excavar sota la direcció, diguem, de mossèn Gudiol. És a dir, és aquesta cosa apassionada que ell m'explicava, doncs que així que sortia de l'escola se'n anava corrents cap al museu, i és aquest jove Josep Maria Gudiol que per qüestions familiars l'obliguen a estudiar enginyeria. Ell, la seva vocació és, diguem, l'història de l'art o l'arqueologia, com deia mossèn Gudiol, és a dir, diguem, tot lo antic. I mentre està estudiant enginyeria, ell m'explicava, tinc records que en aquells moments no vaig prendre notes, però vull dir, sí que ja començava a tenir alguns contactes amb alguns col·leccionistes, com Ròmul Bosch, i que actuava també d'assessor d'alguna persona. L'any 29 va participar en la gran exposició fent una reproducció de les coves d'Altamira per al Museu Arqueològic, i també, ja des de bon principi, es havia fixat amb l'activitat que estava fent Adolf Mas amb el seu arxiu fotogràfic de patrimoni històric artístic. El crac del 29 va representar també la fallida de l'empresa familiar, el qual el va alliberar de la seva vocació obligada a l'enginyeria. Es va estudiar arquitectura com a disciplina més propera a la història de l'art. I de les primeres publicacions seves és el vidre català per Monument a Catalunya, d'aquesta sèrie patrocinada per Cambó. També a principis dels anys 30 va anar als Estats Units i va fer el primer viatge als Estats Units i en allà es va passar un temps a la Frick Art Reference Library, que va representar per ell, diguem, la visió clara del que representava una fototeca per la història de l'art. Tornat a Espanya poc després, va començar a fotografiar també pel seu compte l'Arxiu d'Arqueologia Catalana, el citen els crèdits ADAC, sovint, és l'arxiu que comença en Josep Maria Gudiol, i també, no sé exactament quan hauria de ser, però ell també cita una visita que Bernard Berenson va fer al Museu de Vic i que va passar pràcticament sense aturar-se pel museu i únicament es va aturar i va demostrar un cert interès per l'epifania atribuïda a Jaume Huguet. És a dir, hi ha aquest contacte que ja dic, desconeixo exactament, no recordo en quin moment va ser aquesta visita, però sí que, diguem, tinc molt present l'admiració que tenia en Gudiol per Berenson, com a connoisseur, com a persona capaç de, diguem, identificar la personalitat artística del creador a través de l'obra, a banda dels documents. I aquí hi ha també tot un altre,
disciplina. És a dir, Berenson era un fervent creador del mètode moralià, que es pot més o menys acceptar, però vull dir que no serveix absolutament per tot, però que és un intent de sistematització del sistema d'anàlisi de l'obra d'art. Però vull dir, una cosa és la peça en si, i la peça ens parla, i hem de ser capaços d'identificar l'obra de l'artista a través de la seva obra, sempre i quan tinguem... És a dir, en pintura és relativament més fàcil, amb escultura bastant més difícil, i amb ceràmica, vidre, evidentment, és absolutament impossible. I depèn també de la pròpia obra d'art. Però, ja dic, entre aquesta línia, diguem, de connoisseur enfront de la línia dels que es basen tota la construcció sobre uns documents que, com veiem, poden ser falsos. És a dir, que d'alguna manera també és la pròpia obra el document potser més veritable que tenim, tot i que poden haver-hi falsificacions també. Ja dic, Gudiol anava realitzant aquesta sèrie també de fotografies, entre elles recordar sobretot el conjunt de les fotografies que va fer a la sala capitular de Sixena l'any 35, poc abans de que la cremessin. És a dir, va fer un reportatge amb unes 150 fotografies que, malauradament, eren en blanc i negre, els negatius dels quals es conserven a l'Institut Ametller i que són una base per, diguem, veritablement apreciar aquella peça que després, amb un text que es va publicar pòstumament del descàrrec que va presentar quan després de la Guerra Civil l'acusaven d'haver, diguem, tingut una actuació en contra del patrimoni, doncs va explicar les seves sensacions, és a dir, com anant fent un repàs del patrimoni en els primers temps de la Guerra Civil, com quan arriba a Sixena se'n va corrents cap a la sala capitular i com no pot evitar que les llàgrimes li surtin quan es troba amb aquell monument que ell havia fotografiat i que havia, diguem, parlava sempre dels verds i dels blaus, dels colors d'aquelles pintures, al veure'l absolutament cremat i desfet. És a dir, que hi ha tota aquesta activitat en la Guerra Civil que, a més, doncs, diguem, també li deixava temps encara per començar a fer els seus estudis de pintura gòtica catalana. I aquí, diguem, arribem a Chandler Post. Post que, diguem, va començar la seva monumental History of Spanish Painting l'any 30 i que després de 12 volums als anys 60 al morir doncs va arribar tan sols al segle XVI, doncs té unes paraules extraordinàries recordant, explicant el que està fent en Gudiol, i en el volum 8, publicat l'any 41, diu l'agut connoisseurship i l'activitat incansable i amb moltes facetes de Gudiol Ricart ja ens eren perfectament conegudes a nosaltres. Però ara, afegit en aquestes característiques, la qualitat del seu coratge elevadíssim, exercint els seus estudis acadèmics i la seva energia enmig dels perills i les distraccions de la guerra espanyola i mentre estava, diguem, també ocupat amb les seves obligacions com a militar, com a oficial militar. Li devem a la seva diligència vigorosa la preservació de molts tresors catalans i aragonesos de la destrucció en els primers dies de la guerra i durant les hostilitats encara es va trobar el temps per publicar un llibre curt però preciós, La pintura gòtica a Catalunya, l'any 38, en el qual sintetitza d'una manera extraordinària l'evolució de la pintura gòtica catalana i que ja n'hem fet referència en diverses ocasions en aquest apèndix. És a dir que Post
un personatge clau dintre de l'hispanisme nord-americà, professor de la Universitat de Harvard, manifesta la seva admiració per aquest jove historiador de l'art que, diguem, li corregeix moltes de les apreciacions que ell fa i, és a dir, amb l'elegància que el caracteritzava Post, és a dir, i que Gudiol també en parlava, perquè van arribar després a tenir uns contactes personals estrets i doncs sempre parlava de la gran elegància de Chandler Post. D'aquí també passaré cap a una altra figura clau dintre de la història de l'art als Estats Units, un deixeble de Post, que va ser Walter Cook. Walter Cook, que li va donar una gran empenta al que ara ha estat, que a partir de la seva època va ser l'Institut of Fine Arts de Nova York, que va protegir a tants i tants mestres de la història de l'art de la persecució nazi, Panofsky, Friedlander, Faucignon, tants d'altres, i inclús Cook es veu va dir que Hitler és el meu millor amic, ell sacseja l'arbre i jo cullo les pomes. Doncs Cook va ser també la persona que, quan Josep Maria Gudiol, acabada la guerra, es va refugiar a França, el va reclamar des dels Estats Units, li va aconseguir un passaport perquè pogués donar classes a la Universitat de Toledo, Ohio, i durant un any, l'any 40, va poder, d'alguna manera, esquivar les represàlies que li haguessin caigut a sobre per el fet d'haver estat oficial en l'Exèrcit Roig i per haver-se preocupat d'aquest patrimoni que, diguem, va contribuir també a salvar. Walter Cook, diguem, ja dic, el va protegir i després, passat ja el primer moment, l'any 41 va tornar a Barcelona, tot i que va ser jutjat, li van retirar el títol d'arquitecte juntament amb en Puig i Cadafalch i a Josep Lluís Sert, i tenim, ja dic, aquest escrit de descàrrec que es va publicar pòstumament i que és molt interessant per, diguem, anar seguint les peripècies d'aquest moment clau de la història del patrimoni històric artístic d'Espanya. Tornat a l'any 41, una bona amiga de Josep Maria Gudiol, Teresa Matller, filla del xocolater, col·leccionista i fotògraf mort en 1910. Aquest xocolater havia estat assessorat per mossèn Gudiol amb la continuació de la seva col·lecció de vidre iniciada amb la compra de la col·lecció Caballero Infante a Sevilla. Doncs la Teresa Matller, que no tenia família, que és a dir, no es va casar mai, no va tenir fills, per tant, i tampoc tenia altra família propera, molt conscient d'una clàusula del testament d'Anton Ametller, del seu pare, que deia que si ella moria sense hereus, la casa i les col·leccions anessin a parar a la ciutat de Barcelona perquè se'n fes el Museu Ametller a benefici dels seus conciutadans, doncs va crear una fundació, la Fundació Institut Ametller d'Art Hispànic, que li va encarregar la direcció a Josep Maria Gudiol. I Josep Maria Gudiol va, d'alguna forma, fer-li el projecte de fundació i, recordant el que havia vist a Nova York amb la Frick Art Reference Library i la Frick Collection, li va suggerir una solució semblant, amb escala petita, amb escala barcelonina, i, diguem, fent un centre de recerca d'història de l'art per propulsar la recerca d'història de l'art i per conservar la casa i les col·leccions. La primera actuació que va realitzar Gudiol va ser la compra d'Arxiu Mas, dels 130-140.000 negatius d'Adolf i Pelai Mas. Va ser a l'inici de la fototeca de l'Institut Ametller, de l'arxiu de negatius, i hi va, diguem, adjuntar el propi arxiu també. Va ser, ja dic, aquesta primera eina i després va iniciar una tasca editorial
que malauradament doncs, els recursos de la Fundació no van poder portar a terme diguem, individualment i en part es va externalitzar, però que era un pla concebut diguem, per cobrir tot el ventall i per complementar la feina iniciada per Mas. Unes guies artístiques publicades per Àries, és a dir, una exploració topogràfica del territori, què és el que hi ha, i es anava fotografiant mentre es anava preparant tots els textos de les publicacions, un material que després era reelaborat en forma d'Ars Hispaniae, una història general de l'art espanyol, i després una sèrie de monografies concretes sobre obres extraordinàries, una petita guia, una petita sèrie dels monumentos cardinales, amb el 2 de Mayo, amb l'entierro del Conde de Orgaz, és a dir, d'obres, i després també una sèrie de publicacions monogràfiques, Huguet, Borrassà, i les publicacions dels caprichos, dels desastres i dels disparates amb els dibuixos preparatoris. És a dir, una aportació, diguem, al material a disposició dels investigadors en aquell moment. I aquí torno altra vegada, diguem, a enllaçar amb els hispanistes, perquè agraït amb Walter Cook per el que li havia fet durant el final de la Guerra Civil, doncs va publicar el volum de la pintura i escultura romànica que el va escriure en Josep Maria Gudiol i li va afegir el nom d'en Cook amb, diguem, testimoniatge del seu reconeixement. El fet va tenir una importància gran, és a dir, era també cap a l'etapa final de Cook. Cook era un gran relacions públiques, va aconseguir els diners per crear l'Institut de Fine Arts, però per lo vist hi havia unes certes crítiques de que no publicava res. Evidentment, l'aparició de l'Ars Hispaniae conjuntament amb en Josep Maria Gudiol va representar un recolzament de la seva figura com a historiador de l'art, però indirectament també va resultar en el llançament d'Ars Hispaniae per tot el món nord-americà, perquè Cook es va encarregar de repartir exemplars per tot arreu. I, per tant, això també va tenir una gran projecció, va donar gran projecció a Ars Hispaniae, a més doncs, de la incorporació també d'un altre gran historiador de l'art nord-americà, George Kubler, amb la publicació del volum d'arquitectura del 16. És a dir que tenim aquestes relacions de Cook, Kubler i també amb Wedey i amb Sòria, és a dir, altres dos deixebles Wedey també, igual que Kubler i Cook, deixebles de Post, aquesta relació estreta amb Josep Maria Gudiol i també l'admiració que sentia per Martin Sòria, un dels grans hispanistes que va desaparèixer tràgicament amb un accident venint a la celebració del centenari de Velázquez l'any 1960. És a dir que sempre hi ha hagut la relació entre Josep Maria Gudiol i el món nord-americà d'hispanisme. Ell era membre de la Hispanic Society, la Hispanic Society era un dels clients també de totes les fotografies que es feien des dels anys inicials de l'Institut Ametller, és a dir, una còpia anava a parar a la Hispanic Society, de la mateixa manera que Mas havia tingut a Post i a la Universitat de Harvard el foc i com a compradors del material que anaven realitzant. I, ja dic, són tota aquesta sèrie de personatges que han estat molt vinculats amb la figura de Josep Maria Gudiol. Malauradament, aquesta tradició d'hispanisme nord-americà s'ha estroncat, és a dir, hi ha hagut alguns casos, doncs Jonathan Brown, Edward Sullivan, altres i alguns altres que més o menys han continuat, però l'època gloriosa van ser potser aquests. I, a més, doncs també
Josep Maria Gudiol, que a part de la vessant aquesta d'historiador de l'art, de creador d'aquesta eina indispensable per la recerca de la història de l'art i per la restauració del patrimoni monumental, doncs que també va continuar actuant d'assessor de col·leccionistes. Recordem doncs, la tasca feta per José Luis Várez, una de les grans col·leccions de pintura de l'últim terç del segle XX, es va fer amb l'assessorament directe de Josep Maria Gudiol, una mica seguint l'exemple de Berenson. I també, per altra banda, ell mateix va ser col·leccionista, va reunir una col·lecció molt important de peces, i aquí entraríem també en tota aquesta dialèctica de què és el que estava fent, si salvant el patrimoni o enriquint-se, però hi ha això. I vull acabar també amb una referència a James Rorimer, que van ser amics també. I vull portar, doncs, us porto aquí aquest llibre, The King of the Confessors, que és de Thomas Hobbing, que és el que va succeir a Rorimer a la direcció del Metropolitan. És un llibre que explica la història d'una creu de marfil i tot de com es va comprar. Hi havia Antitopic Mimara, que no queda clar si creu que és falsa o no és falsa la creu, però aquí hi ha una petita referència a Gudiol, i diu que parla que James Rorimer està, el Hobbing i el Rorimer venen a Barcelona per comprar algunes peces, i que, diguem, havien anat a veure la col·lecció dels germans Junyer, i que després, i aquí hi ha alguns errors, diu, vam fer una visita al director del Museu Català, Josep Gudiol, i el Rorimer em va dir específicament que sobretot no li digués res en Gudiol de que havíem estat en els Junyer. En Gudiol i el Rorimer van parlar animadament durant una estona sobre el mercat de l'art, i de cop i volta en Gudiol va mencionar la col·lecció Junyer i va advertir a Rorimer que anés en compte, que l'anés a veure però que hi anés en compte, perquè hi ha algunes falsificacions allà, especialment de pintors catalans i d'objectes del final del romànic. I cap entorn del 1900, Catalunya va intentar de separar-se de la resta d'Espanya, això diu que li havia explicat en Gudiol llavors, el nacionalisme estava en alça i totes les persones riques de Barcelona tenien que tenir un exemple d'art català del primer període per raons patriòtiques. El mercat no donava l'abast i per satisfer totes les demandes, dos grans falsificadors, Ozo i Ruiz, un d'ells era el pare del Picasso, feien com a xurros excel·lents falsificacions, normalment repintant objectes originals molt malmesos. I quin tipus de coses? José, va preguntar el Rorimer amb la veu escanyada. Coses com frontals, estàtues o caixes i creus. I tinc alguns exemples d'aquests per aquí, en el laboratori. Es veu que n'havien intentat comprar algunes d'aquestes peces. Això és el que explicava el Hobbing. Els editors d'aquest llibre van posar-se en contacte amb en Gudiol i li van fer llegir el text aquest, i en Gudiol va contestar una carta dient que gràcies per enviar-me la còpia del llibre aquest. Referent al que diu Hobbing en la pàgina 83, he de dir que jo mai he sigut director del Museu d'Art Català, ni de cap altre museu, i el meu únic lloc ha sigut des de l'any 41 fins a l'actualitat com a director de l'Institut Americà d'Art Hispànic. Certament,
Jo vaig avisar en el meu amic James Rorimer de que fos cautelós amb les obres de la col·lecció Junyer. Aquests dos germans, un d'ells un pintor i l'altre un crític d'art i de teatre, havien reunit una bona col·lecció de pintures, entre elles algunes del seu amic Picasso. Però jo també sabia que els germans Junyer, ells mateixos, havien sobrerestaurat peces medievals molt malmeses. Però mai he sentit que ningú els ajudés amb aquestes tasques. Les restauracions es feien certament després de la mort del pare de Picasso, en el 1912, i no com suggereix el Hobbing el 1900. Al principi de segle hi va haver-hi un interès en obres d'art romànic, però únicament amb cercles molt limitats. Pràcticament els únics col·leccionistes que compraven aquestes peces eren en aquelles èpoques el Lluís Plandiura i el Museu de Barcelona i el Museu de Vic. Els preus que se'n pagaven eren tan baixos, 150-200 pessetes, que dubto molt que donguessin prou marge com per beneficiar uns possibles falsificadors. I després, és a dir, bàsicament va en aquesta línia, és a dir que he vist que al llarg de les converses la xerrada aquesta tampoc era tan fora de lloc i que pot ajudar una mica a situar també aquest altre vessant de tot el comerç i del coneixement de les obres d'art. Moltes gràcies. Trobo que és un camí el tenir en compte també l'actuació d'aquests historiadors, els historiadors d'art a Amèrica. Anem a veure si hi ha alguna intervenció. Sí, jo voldria aprofitar l'ocasió per dir que en Josep Gudiol és una d'aquestes figures cabdals, almenys dintre del que és la historiografia artística catalana, és el patriarca de tots nosaltres. Vull dir, va ser en una època en què aquí no hi havia història de l'art a la universitat, i ell, des de l'Institut Ametller, va aglutinar al seu voltant tota la generació dels Eno. L'Eno hi anava cada tarda a les 7, de 7 a 9 estava allà cada dia, el Milicua, l'Alcolé, el pare del Santi, que a més era el secretari general de l'Institut, i altres. Jo per allà havia vist els altres. El Gaia Nuño havia estat fins i tot empleat seu els primers anys 40, i per allà també hi havia passat menys, però el Santos Torroella, l'Enric Jardí, el Berrier, tots els d'aquella generació. O sigui que Gudiol, des dels anys 40 fins als anys 60 ben entrats, és la figura, la columna central de la historiografia artística en aquest país. I jo crec que aquest país no li hem reconegut molt poc. Vull dir, jo mateix me'n penedeixo que quan es va fer el centenari a mi no se'm va ni acudir, per exemple, des de l'acadèmia o així, fer unes... que va ser... Ell era del 1906, 4, com el Dalí. I realment és que no solament aquesta primera generació, sinó que la segona generació d'historiadors de l'art, els que ara tenim 60 anys i tal, el Pitarch, jo mateix, la Núria Dalmases, el Joan Ramon, tots els d'aquesta generació també ens vam beneficiar del mestratge del Gudiol allà a l'Institut Ametller. Vull dir que és una persona que hauríem de fer-li justícia alguna vegada, perquè era un personatge que, a més d'un tracte exquisit, una persona generosa, una persona
el pas per Estats Units li havia donat un aire absolutament així com anglosaxó. No ho sé perquè el comparaves amb l'Anton Gudiol, el seu germà, i és que eren la nit i el dia. L'Anton Gudiol era un... I el Ramon, és a dir que ell tenia així com una pinta que el podies haver posat doncs, entre els amics del Walter Gropius o una cosa així, no? Aquell aspecte que tenia. I bueno, ja dic que era un personatge que no, he aprofitat l'ocasió doncs, per trencar una llança doncs, en favor seu. És veritat això que has dit, que ell tenia doncs, també aquesta vertent de col·leccionista i tal, però cal no oblidar doncs, que el seu, diguem-ne, referent, jo l'hi havia sentit moltes vegades, era el Berenson, i el Berenson era aquest tipus d'historiador de l'art, era aquest el connoisseur, i bé, simplement doncs, he aprofitat l'ocasió per... L'any que ve farà 25 anys que va morir. I bueno, serà el moment de fer-li alguna cosa.